Hi havia unes 300 persones congregades, han estat aproximadament 3 quarts d'hora aplegades amb crits de no callarem, de vol tònic llibertat i també de falta democràcia. Hi havia un micròfon que s'anaven passant als assistents i han anat demanant que hi hagi llibertat d'expressió, llibertat sobretot entre els artistes i que tothom pugui dir la seva sense que la multa, la repressió sigui la presó. També hem pogut veure alguns polítics com Mireia Boia de la CUP i també a Marcel Mauri d'Òmnium Cultural. Els assistents, com dic, han estat 45 minuts i explicaven que aquest estat en el que vivim, aquesta Espanya actual, recorda la de fa molt de temps. El que s'està reivindicant amb un rap, el que pot reivindicar-se amb una obra d'art o el que es pot reivindicar sobretot amb una canció, amb qualsevol altre tipus de creació distinta, doncs no ha de suposar cap tipus d'ofensa per ningú. Si ha marxat el Valtònic, trobo perfecte, perquè per anar a la presó, a veure... Això és com un remembergüent de quan tenia 18 anyets, llibertat d'expressió i estatut d'autonomia. Esperem que l'estatut d'autonomia no el tinguem que demanar. Recordem que Valtònic va ser condemnat l'any passat, 2017, per l'Audiència Nacional i aquest any també ho fa el Tribunal Suprem i el que se li acusa són delictes d'enaltiment del terrorisme, injúries a la corona i també d'amenaces a Jorge Campos, president de l'Associació del Cercle Balear i per això han considerat que la pena són de 3 anys i mig de presó. El plaç de 10 dies per presentar-se davant de qualsevol presó acaba demà i Valtònic ha fet un tuit aquesta mateixa tarda, on ha explicat que no ho posarà fàcil per detenir-lo, que Espanya demà farà el ridícul i que desobeir és legítim en un estat feixista. Segons fonts del mitjà nacional.cat, Valtònic ja no seria a Espanya, hauria marxat a Europa i podria ser a Bèlgica o a Suïssa. Aquestes són les informacions que tenim de moment i tenim una altra, que és que des de l'Ajuntament el tinent d'alcalde Jaume Sens diu que no ha fugit de la justícia sinó de la injustícia i que empresonar Valtònic és empresonar la llibertat d'expressió. Els manifestants, com us dic ara mateix, segueixen via Laietana avall.